Bon dia, bailets i bailetes, subscriptors i subscriptores de Frodo Bobon. Bé, en el dia d'avui us vinc a explicar la cinquena historieta. I de què tractarà aquesta historieta? Doncs bé, com heu pogut llegir aquí baix el titulet, explicaré una anècdota de l'últim dia d'un casal d'estiu del col·legi Maria Cortina de Reus. La qüestió és que jo sempre he anat al col·legi Sant Josep de Reus i no he anat mai al Maria Cortina, però per qüestions de la vida molt avorrides que no us explicaré, vaig fer cap al casal d'estiu, al qual hi vaig anar 3 anys. El quart any ja n'estava fins als collons i no hi vaig voler anar-hi més. La qüestió és que el primer any jo vaig conèixer un noiet, que no me'n recordo com se diu, que era molt fan de la festa major, com jo. Llavors me vaig fer ultrament amic seu. Però només va vindre aquell any, i els altres 2 anys ja no va vindre. Total, que jo vaig haver de fer altres amistats. Però bueno, això és molt avorrit. L'últim dia del tercer any havíem fet un videoclip. Bueno, un videoclip, sí, ho volíem gravar, però al final no ho vam gravar. Però havíem fet una coreografia, la qual l'últim dia de curs em van voler ensenyar als pares. Bueno, per sort, jo aquest vídeo no sé on és i prefereixo no mirar-lo perquè sapigueu lo patetic que deu ser. Però la qüestió és que nosaltres volíem veure el vídeo i sincerament jo no sé si vosaltres ho van veure el vídeo, però jo no l'he vist mai. Bueno, la qüestió és que al pati de la pista de bàsquet, que no sé si encara hi és o no hi és, no tinc idea, hi havia 2 piscines, una piscina gran i una piscina petita. La piscina petita era pels nens més petitons i la piscina gran era pels que eren més grans, que jo era un dels més grans. I l'últim dia de curs, abans de marxar amb els pares, ens vam banyar a la piscina. I què vaig fer jo de les meues idees increïbles? La qüestió és que jo, abans de fer la coreo davant dels pares i abans de banyar-nos, m'havia trobat un trosset de vidre pel pati. I me'l vaig ficar a la butxaca del banyador perquè la portava ficat. I la qüestió és que això a mi se me va oblidar i me vaig anar a banyar com tots vosaltres. La qüestió és que quan m'estava banyant, suposo que me devia caure el vidre. I per què ho suposo? Molt bé, perquè un dels que s'estava banyant a la piscina, que em vaig banyar jo, que era la gran, es va fer sang al peu. Llavors es va tallar i tenia tota la pinta que s'havia tallat amb el vidre. I a part de que es va tallar bastant, era un tall que déu-n'hi-do, sortia molta sang, la piscina es va rebentar i d'una petita escletxa que es va fer, es va anar fent gran perquè l'aigua tenia potència. I total, que l'aigua es va anar perdent pel pati va anar cap a fora i va anar fins a la carretera. I va quedar tota la carretera absolutament tota empapada d'aigua. I jo, en aquell moment, vaig dir, jo què sé, deu haver sigut una pedra o alguna coseta. No hi vaig caure en què havia sigut jo el culpable. Per tant, jo no vaig dir res, ningú sabia... De fet, ho van preguntar que si havia algú posat alguna coseta dintre i jo no ni me n'en recordava. I al cap dels anys, al cap d'un any o 2, me'n vaig... Un dia que vaig passar justament pel costat del col·le, que devia haver quedat o devia anar a fer alguna cosa, estaven allí al casal d'estiu. I me vaig fotre a pensar
i me vaig trobar una ampolla de les típiques de vi al terra buides de vidre. I vaig veure que hi havia trossets de vidre. I se'm va vindre a la idea al cap que entenia, llavors vaig entendre com s'havia rebentat el peu aquells nois i com s'havia rebentat la piscina. Total, que me vaig començar a descollonar per tot el carrer i la gent me mirava. Bueno, doncs coses de la vida. I una coseta més us diré, que això heu de fer ciroll, per això parlo així, és que en aquest casal, el segon any, que vaig anar jo al casal, allí vaig trobar el meu primer amor. Me vaig enamorar per primera vegada, no me'n recordo quants anys tenia. I la qüestió és que de la noia no me'n recordo, només me'n recordo que es deia Maria i no me'n recordo de res més. Així que, si estàs mirant el vídeo, pues, hola, me vaig enamorar de tu, ¿vale? Un petó. Bueno, espero que us hagi agradat. Ens veiem en les pròximes historietes i molts petonets. Adéu-siau!